sortim per cada cas. Però en son combat voraç que heu trellat modo formal. Men si vull faràs cabal i a veure que em donaràs dins el cotxe oficial. Amb això no m'has ofès, amb això no m'has ofès, t'ho diré en paraula neta, que a mi meu no estic estreta i sa llira en bona ves. Ara som dona de pes i t'ho dic en sa cançoneta. Que Maria Antònia Antonieta i a mi que està en condreta i que diu que no ha fet res. Tot això s'adargavella, tot això s'adargavella d'un modo que no convé. N'en tinc un problema té que del tronc no pot fer estella. Si no s'ho mira en pipell, en sa fata ho tindràs, Pepe. Però jo ara te diré de sa princesa tan bella, no passis pena femella, que sa nina ja no té que firma en lo que fa ella.